25 anys consecutius treballant per l'ensenyament i difusió de la sardana i de les danses catalanes enfocats bàsicament a la mainada i al jovent. 25 anys treballant per l'associacionisme, per Torroella, fent ciutat, una agrupació cultural per la que han passat desenes i centenars de gent jove. 25 anys duent i prestigiant el nom de Torroella per arreu del país. 25 anys d'esforç de molts monitors i directius que han deixat molt bona part del seu temps de lleure els dissabtes i els diumenges al servei de l'agrupació. 25 anys de presència de molta mainada i jovent que també han dedicat moltes, moltíssimes hores de lleure a assajar, a competir en els concursos i a fer ballades de danses. I també amb el recolzament de l'Ajuntament de Torroella, sobretot amb una pedra angular que ha estat aquests darrers anys, 5 anys darrers, com és el magnífic local del Servei de Blat. L'Ajuntament ens va concedir l'any 1993 la medalla al Montgrí. El 2001 l'obra del Ballet Popular va atorgar a dos dels nostres més prestigiosos dirigents, el Josep i la Susi, la medalla al Premi a la Dedicació. Igualment, Trencats i Seguits ha estat guardonat amb el Premi a la Difusió Històrica. Les colles tenen un amplíssim quadre d'honor de títols tant als campionats comarcals com nacionals. I després d'aquests 25 anys, i gràcies a l'esforç conjunt de dansaires, els seus pares, els monitors, els familiars, directius, podem dir, sense cap mena de recança, que l'agrupació sardanista Continuïtat és avui un referent a les comarques gironines i a tot Catalunya. Avui encetem, tal com ha dit la Carmina, la meva companya, els 26 actes del 25è aniversari. Un dia de joia que ens ha de permetre per un moment, o només per un moment, mirar enrere, però sempre, immediatament, mirar endavant i seguir complint amb allò que és el nostre nom, Continuïtat. O si ho voleu dir d'una altra manera, una mica més simplificada, això tot just ara comença. 25 anys, aviat són dits, però si ens hi parem a pensar, no som gaires més de molts dels que som aquí, i n'hi ha que fins i tot ni arribem a 25 encara. Tot i això, però, tots ens sentim molt partíceps d'aquesta trajectòria, d'aquesta història que hem anat teixint un al costat de l'altre, amb uns que surten, uns que entren, alguns que tornen, també. Per la màgia de les xifres rodones, però també com si fos un petit homenatge a tots i cadascun de nosaltres que hem fet l'agrupació, ens dediquem a aquest aniversari més que merescut i tots els actes. Vam encetar la celebració del 25è aniversari presentant al voltant de Nadal el cava del 25è aniversari, un cava català del Penedès, amb una etiqueta i xapa especial editada per la nostra celebració. I després, doncs, del concert que celebrarem aquesta nit, moltes altres coses, entre elles l'actuació, la inauguració, perdó, a la Capella de Sant Antoni d'aquí de Torroella, una exposició retrospectiva que serà oberta fins al dia 22 de maig, actuacions diverses de les Bar Montgrí i també intercanvis, el concurs de colles sardanistes el mes de maig i la trobada sardanista infantil, el 42è plec de la Sardana el mes de setembre i a destacar l'estrena de l'espectacle de música i dansa 25 anys de Continuïtat per la Festa Major d'aquí Torroella. Ja ho veieu que tenim molta feina, tenim coses per fer. De moment, però, donarem el tret de sortida amb la presentació d'aquest disc de sardanes del 25è aniversari i d'aquest concert amb la Cobla Marinada i també amb el grup de veneres Terra Endins de Girona. Aquests són els protagonistes musicals d'aquesta vetllada, com hem estructurat aquest concert i per què aquests grups. Igual que el resta de l'any, hem triat dos grups, dues formacions, amb els quals ens hi hem sentit propers al llarg d'aquests anys. Evidentment que podien ser altres cobles, altres grups, molta altra gent, però hem triat aquells amb els quals aquests llarg d'aquests 25 anys més ens hi hem sentit propers, com és el cas de la Cobla Marinada o el grup Terra Endins. Aquest concert el farem en tres parts. A la primera no podem tocar totes les sardanes del disc perquè evidentment no en caben, perquè si no se'ns allargaria el concert moltíssim. I ho hem triat d'aquesta manera. La primera part són les sardanes dedicades a les colles de l'agrupació. Després intervindrà el grup Terra Endins i després cinc sardanes més, en aquest cas dues estrenes. I acabarem amb l'inevitable himne d'aquí, com és el Torroella Vilavella de Vicenç Font.
Per tant, anem per feina ja, després d'aquest preàmbul, imprescindible preàmbul, i anem a presentar els primers protagonistes que aquí a casa nostra ja són molt i molt coneguts. Ells venen de Badalona, són la Cobla Marinada. També hem de dir, enguany també fan 25 anyets, la Copa. 25 anys celebren el seu aniversari. I ara que ja tenim Copa, saltarà una colla i saltarà una sardana. En aquest cas, podrem sentir la sardana colla Llavor del Montgrí, en Xavier Forcada, que a més a més ens acompanya. Un aplaudiment abans de res. Aquesta setmana va ser una de les primeres que vam dir que va escriure aquest mestre, va ser estrenada l'any 1991 i es va dedicar a una colla molt emblemàtica a l'agrupació. Podríem dir gairebé amb aquest vestit ratllat la imatge de l'agrupació. Una colla fundada el 1986 i que gràcies a aquest vestit podem dir que ens van conèixer arreu de Catalunya, perquè quan tothom encara anava en aquests vestits emmidonats, blancs, amb una feina que portava, doncs ens vam atrevir a sortir al carrer d'aquesta manera. Una imatge que fa més de 10 anys que la portem i que encara es veu ben nova i ben, ja ho veieu, ben atrevida, com és l'agrupació sardanista Continuïtat. Veurem allà aquesta sardana en model de lluïment acompanyats de Continuïtat, que després els hi trobarà la sardana que tinguin. Vinga, anem-hi. Colla Llavor del Montgrí, Xavier Forcada, Cobla Marinada.
Que ha fet una tornada per arribar aquí, perquè avui tenia vol, allò com músics, tenia doble vol, sessió de tarda i sessió de nit, i ve de Sant Hilari, també de la presentació d'un disc de Sardanes de Sant Hilari. Aquesta llavor que escrivia l'any 1991, dedicada a la emblemàtica colla Llavor del Montgrí, l'any següent li encomanava jo una sardana, a la festa de la Cloenda també, a una altra de les colles emblemàtiques d'aquell moment, l'agrupació com era la colla Montgrí. Si aquesta llavor d'en Xavier ha sigut una de les primeres, la onzena sardana de les primeres que feia llavors, ha sigut un èxit de Xavier i dels que més s'ha tocat, la sardana del Carles Rovira, una gran amiga meu de Sabadell, li vaig encomanar per la colla Montgrí, també ha sigut la que més, potser, del seu ampli repertori s'ha tocat. Si és casualitat, o és la inspiració, o és, no sé, l'estima que ens teníem amb en Carles. Carles, malauradament, no pot estar aquí, present, se sent des d'un altre lloc segur, ens acompanya de mort, ho heu entès, de mort fa uns dies, poques setmanes, ens acompanya la Maria Perarnau, la seva... Gràcies, Maria, a l'esforç que has fet de venir a Sant Hilari aquí i acompanyant-nos a nosaltres aquesta diada i poder sentir un cop més la sardana que el teu Carles va escriure per la Llavor del Montgrí l'any 1942, sardana que s'ha tocat a bastament, la Pobla Marinada també ha fet un dels seus èxits, Colla Montgrí de Carles Rovira. Thank you.
escoltar ara mateix. I tot seguit una altra sardana dedicada a la colla Montgrí 2000. La va escriure el mestre Pere Fontàs el 1995, un gran compositor de Mer, director durant molts anys de la Cobla Salvatana i que també havia estat membre de la Cobla Montgrins. Aquesta sardana va ser la primera que ell va escriure després de passar una malaltia força greu. Se li va fer l'encàrrec i el primer que un cop recuperar-se doncs va ser dedicar aquesta sardana a la colla que aleshores era la més petita de l'agrupació. Era una colla formada per joves, no joves, criatures de 8, 9, 10 anys potser, i que ens van posar el nom de Montgrí 2000, i que tots vam dir, el 2000, mare meva, d'aquí el 2000, i bé, ja ho veieu, no 2000, sinó 2004, tenim moltes altres colles, tenim molt més relleu generacional, senyal que les coses, doncs, de moment les hem fet bé i s'estan fent bé. Així doncs, colla Montgrí 2000, dedicada a aquesta colla, també al seu entrenador, aleshores, en Jaume, que era el que dissabte ens arrabassava de jugar i ens portava a ballar sardanes, i ara un cop més la podrem escoltar. Montgrí 2000, de Pere Fontàs. Thank you.
solo de tiple aquesta sardana de Xavier Pinyol, la sardana que hem escoltat i que ens agradaria doncs, que si la viuda de Pere Fontàs ens ha pogut acompanyar avui, doncs agrair-li moltíssim, ja que no sabem si es troba entre nosaltres perquè no ens han comunicat. En tot cas, continuem. La següent sardana és Continuïtat del Montgrí, una sardana de Joan Lázaro, d'aquest compositor manresà que coneix perfectament el món de les colles perquè ell mateix doncs, va ser durant molts anys ballador. És una sardana composta l'any 2000, dedicada a la Conti, com en diem nosaltres així popularment, a la Conti. Aquesta colla, que a més avui estrena en vestit i que s'ha de destacar, perquè hem volgut continuar amb el que és doncs, els colors de l'agrupació, el blanc, el blau, un nou vestit que aquesta temporada, i esperem que moltes més el puguem anar lluint arreu de Catalunya. Permeteu-me, abans de donar pas a la sardana, de fer un petit recordatori, avui que estem celebrant doncs, aquests 25 anys, a un company de la colla Continuïtat que fa uns anys ens va deixar, però que de ben segur que avui es trobaria entre nosaltres, és en Jordi Godó, i voldríem un aplaudiment per ell, sisplau. Del Montgrí, aquesta és la sardana, ens la interpretarà la Marinada, la ballarà la Llavor, la ballarà la Continuïtat, això sí, en modalitat de punts lliures.
2000, i la darrera de les colles que es va incorporar a l'agrupació fa uns anys, 2001, mica abans, un dia amb tots els uns noiets dels que els ja comencen a estar una mica bé, que et sembla, si els trec a ballar. Bueno, aquests noiets, en diem la colla veterana, colla Torroella. I bueno, era allò que ens faltava per tancar una mica el cicle de tot el avins infantils, etcètera, etcètera, colla veterana. Amb una excel·lència, aquesta colla veterana, que no eren extensaires. O sigui, a vegades es fan colles veteranes que són extensaires, que fa anys que no ballaven i doncs tornen a ballar. En aquest cas no va ser així. En Martí, la Mari, la Domi, la Pilar, tots aquests eren novatos amb això del tema de ballar de concurs, però el primer any va i queden subcampions a Catalunya. Doncs ells també havien de tenir la seva sardana, i aquesta sardana la va escriure un jove que es diu Josep Clavé, avui no puc venir per un compromís que li ha sortit de darrera hora, que és, si no ho coneixeu, és de Barcelona, un crac, un enorme crac de la sardana Reveses, una gran persona i un molt amic personal meu, del seu pare Josep i de la seva mare, el cel sigui Montserrat Bullic. L'any 2001, a la festa de Cloenda, vam estrenar aquesta colla Torroella de Josep Clavé. Thank you.
Torroella, la colla veterana de Torroella. Bé, ja tenim la doble marinada a punt. Anem per feina, Carmina. Vinga. Següent sardana, en Pere i la colla Continuïtat. Doncs aquesta és la primera sardana que es va dedicar a la regrupació. La va escriure aquest calongí de Torroella, vinculat a Torroella, avui diria de Colonge, que viu a Torroella. No ha vingut, això que abans n'hem estat parlant amb en Diego, perquè és tard, ja està allà a l'hospital. I diu, home, si fos més d'hora potser hi hagués vingut. Però sí, aquí hi ha la Celi, la seva filla en Diego, el seu gendre. Aquesta sardana de l'any 1985, i que va dedicar a Pere Serra, un dels primers monitors de la formació. En Pere i la colla Continuïtat. Thank you.
dedicada als actuals directors i als monitors i als discípules i amb negreta. En Josep Vilasussi. Quan diem en Josep Vilasussi, no són en Josep Vilasussi en el seu DNI. En realitat són en Josep i la Maria Assumpció Capella. Però bé, si diem Maria Assumpció Capella, ningú té ni idea de qui és, perquè en realitat són com una alienació i és la Susi Pujades. Ells dos, amb una infinitat d'adjectius, que és que són innumerables, ho he intentat, hospitalitat, voluntat, entrega, paciència, passió, cops de geni, de la Susi, només de Pujades mai. Tot això han estat molts anys amb tots nosaltres. I aquesta sardana, tant de bo soni durant molt de temps i tant de bo els seus noms arribin a totes les places on la gent estigui la sardana, perquè ningú com ells ho ha sabut transmetre. Un fort aplaudiment per ells, sisplau.
fa molta il·lusió de presentar-la perquè precisament l'ha escrit un dels nostres companys de l'agrupació, el Lluís Bofill, que el tenim allà a punt de presentar. Perquè quan fèiem aquells viatges fins a Valls, Artés, aquells viatges que eren interminables i ell es dedicava a escarrapar la guitarra, pocs ens pensàvem que acabaria escrivint sardanes. Per tant, estem una mica allò a veure què passarà amb aquesta sardana de Lluís Bofill. És de les primeres, sabem que va escriure un poc un viatge de Palamós, que en realitat és la seva població, malgrat que gairebé podem dir també és un trobollet així d'adopció. Així doncs, es diu 25 i el sac. Sembla bé, és una sardana del nostre company, ballador, a més són dels impulsors del grup Els Trapassacs, de ser també el nostre webmaster, el que porta la pàgina web www.continuitat.ca.gs, repetiu, tindreu una xuleta amb el CD. Doncs tot això és en Lluís Bofill, ara sentireu la seva música.
estàs fent precisament per celebrar els 25 anys, els 25 aniversari de la nostra agrupació. Una placa, felicitats. Balladora per una persona que a més és qui reparteix els aires a l'agrupació, a la colla. Per tant, segur que mentre anava escrivint, segur que ja anava pensant aquí faré un salt petit, aquí faré un baixant i així, bé, és el que tenen els compositors. Bueno, anem per l'altra estrena, ja s'està acabant, ens queda més la de conjunt. L'altra estrena d'aquesta nit la veu encomanar, no podia ser potser d'una altra manera, a un compositor de casa, encara que no sigui nascut a Torroella, però fa ja molts anys que hi viu, des que va venir a tocar amb els Montgrins, des que va ser primer tenor dels Montgrins, després va anar a la Meravella i ara no està ni a la Meravella dels Montgrins, i fa de tot de músic, per això avui no pot estar aquí, malauradament, en Jordi Molina no pot estar aquesta nit aquí perquè té feina, té polo, però li vam encomanar aquesta sardana que es diu 25 anys de continuïtat. He de continuar amb majúscula fent aquest doble joc entre el nom de l'agrupació i la continuïtat. Una sardana molt balladora, una sardana, jo diria, de les més balladores de Molina. Segur que la Marinada en farà una gran campanya. Em sembla que ja l'he vista programada amb alguna audició. En fi, a mi el dia que la vaig sentir em va agradar moltíssim. Sardana de plaça, sardana balladora. Té un cert toc de ballar dels curts, eh? A la Pacta Canella em diu que ja la toca. Això és important, això vol dir que m'entran molts discos, que és el que convé, també. 25 anys de continuïtat, estrena de Jordi Molina. Thank you.
del Ter i al peu de la muntanya, vora el mar vell i altiu, sota un cel rogent de tramuntana, ets l'espill de l'Empordà, ets l'espill de l'Empordà. Tens l'encís de la Costa Brava, sol ardent, radiant, tot el goig d'un viure ple d'insomni. Jo et tinc dintre el meu cor, jo et tinc dintre el meu cor. I ets la pomilla de la nostra terra, oidà. Oh, Torroella, Vila Vella, vila del meu cor, si sabessis com t'enyora i està lluny de tu. Tes muralles mil·lenàries, dos carrers estrets, jo els estimo molt més que tot el món. Del Tamariu fins a les dunes, camps oberts de fruites i de perfum. Déu te guard, oh, Gaia Vila meva, esclat del cor. Des de l'Alterós i es veu Montgrí, el viro les grises illes medes i els camins gemmats de la resclosa dels meus amors, dels meus amors. Aquesta era la lletra que va escriure en Rogeli Pou, fill de Vicenç Pou, i malgrat que tots coneixem molt millor segurament la seva música, no està de més fer un recordatori a una lletra que també transmet doncs, aquesta sensibilitat o aquesta estima pel seu municipi. Serà la següent sardana que podrem escoltar, en aquest cas... I última. I última, següent i última. Una mescla doncs, del grup Terra Endins i a més de la Cobla Marinada. I encara una altra cosa. Deixa'm afegir una cosa. Recordo fa uns anys, que havia de ser molt petita, en una plec, vosaltres us recordareu potser, que es va tocar al final de la plec, tota la sardana Torroella Vila Vella, i la gent es va posar a ballar. I quan va acabar la sardana, en Ricard Viladasau, que estaven allà, es va aixecar, el seu posat que sempre tenia, se'n va anar cap al micròfon, el va agafar i va dir: "No em puc creure que ningú hagi aplaudit enmig de la sardana més bonica que hi ha, i a més escena de la seva població." I en moment de dir això, els músics van tornar a tocar, tota la gent va córrer a aplaudir perquè ens ho havien dit i ens van posar a ballar. Des d'aleshores, cada vegada que la sento, penso que tenia raó. I és una sardana que no sona bé si no aplaudim tan bon comença. Per tant, encara que sigui un concert, us donem permís perquè pugueu aplaudir-la des d'un bon principi. Potser que ens parlem tot perquè tal, però bueno, eh? Bé, amics, Mercès per la vostra atenció, aquest llarg concert, presentació d'actes del 25è aniversari de la Corporació Sardanista Continuïtat i del CD, la Cobla Marinada, el grup Terra Endins, el disc el trobareu a fora, disc també del Terra Endins també en porten, també en porten per qui vulgui gaudir, i a l'acabar ja aquesta sardana, a fora també una cometa de cava Agrupació Sardanista Continuïtat amb la seva xapeta especial per a brindar per aquests 25 anys passats, però sobretot per als que venen. Són 25 anys dels que venen, per això. Gràcies, amics. Fins ara.
y es la convidada más de terra. Fins a les dones, ens volem.